l'Àlex Bercianos. Dic Gerard de la Caixa. Hola, em dic Ferran Pujol. Hola, soc el senyor Gerard i... Bones, soc el Marcel. Bones, soc Juli Rodríguez. Passarem a entregar els premis als clàssics de velocitat. Entregarem el premi. Moltes felicitats. I finalment el primer premi que l'entregarà el secretari d'Estat d'Esports, el senyor Jordi Cerqueda. On ho has vist això, Molot? Dile el número de Clasificación final oficial. El Porsche penalizado.